L'ONG Open Arms, segur que la coneixen, segur que la reconeixen, ha presentat avui mateix la seva nova embarcació al port de Borriana. D'ací a unes setmanes, de fet, estarà preparada per a salpar i per a fer-se a la mar i per a continuar amb aquesta tasca de rescats en alta mar que du a terme precisament aquesta organització. Volem més detalls en directe. Andrea Jarque, Plana Baixa, bona vesprada. Bona vesprada, Joan, des de la nova embarcació, l'Open Arms 1, que presenta, com veieu, en directe esta coberta de grans dimensions per a tots aquests tripulants que puguen salvar en alta mar. Està preparada més per a rebre helicòpters per a qualsevol emergència que pugui haver. I anem a parlar precisament amb Vicent Alexandre del grup Aurora d'ací de Borriana. Vicent, perquè avui, amb la presentació d'este vaixell ací al port de Borriana, s'ha demostrat que s'està convertint en l'epicentre de les embarcacions de rescat. Sí, per a nosaltres és un motiu de molta satisfacció i estem molt contents de que Open Arms hagi triat Borriana per a presentar este vaixell que va ser clau en la flota de rescat civil humanitari, una embarcació d'aquestes dimensions i les possibilitats que té de rescatar vides a la Mediterrània central i reforça la intenció que tenim i que Borriana es convertisca de fet en un port solidari i un referent a nivell internacional del que és la solidaritat en alta mar. Anem, si voleu, a conèixer un poc l'embarcació, una de les parts més importants. Parlem de l'epicentre perquè amb esta són ja moltes les embarcacions que conviuen ací. Sí, des de 2015 han vingut fins a 11 embarcacions de rescat humanitari a Borriana i nosaltres com a entitat local donem suport a totes elles en totes les necessitats que tenen, logístiques, mediàtiques, de tot tipus de suport. Tot el que necessiten estos herois que es dediquen a salvar vides en alta mar, en el mar Mediterrani. Anem a conèixer el seu capità, Marc Reig. Molt bona vesprada i gràcies per atendre'ns. I Marc, estem en una de les zones més importants de la nova embarcació. Sí, aquesta és la coberta principal i estem a la coberta A. Aquí seria la zona interior on anirien els més desfavorits. Tenim un hospital de campanya on podríem atendre la gent, una sala més cap a on hi ha uns 26 llits per poder assistir a aquesta gent que ho pugui necessitar, i aquí en aquest costat tenim una sala d'espera amb cadires on podrien estar sentats, on se'ls poden fer un té i on els podem cuidar i humanitzar el millor possible. Està preparada ja l'embarcació per en unes setmanes, imagines, salpar ja per a la seva primera missió? Salparem tan aviat com sigui possible. Estem en un procés d'abanderament i no està tot en les nostres mans. Hi ha tota una burocràcia, uns tràmits que hem de fer, mentre estem ficant tots els sistemes de salvament possibles. Hem de ficar 3 balses de 100 persones, hem d'equipar amb 2 barques de salvament més i hem de preparar per sortir de missió tan aviat com sigui possible. Doncs així, tan aviat com siga possible. Gràcies per atendre'ns, gràcies per la tasca que feu, que és molt important, i així que esta embarcació des del port de Borriana ja sabeu que en unes setmanes salparà per el seu objectiu, que és el de salvar vides al mar Mediterrani.